Soc Lluís Maria Sotoque, de Reus, nascut a la plaça Sant Pere, on encara visco ara. Tota la vida m'ha agradat de bomber, he fet de bomber, fins que m'he jubilat, i ara faig d'escultura. Jo, la veritat, vaig entrar de bomber amb una edat massa alta, perquè ja tenia 39 anys i costa una mica entrar en aquesta edat. A casa sempre ho deia, de petit vull ser bomber, i en canvi ho vaig tindre de fer ara de gran, que ojalà hagués entrat als 19 anys, pel meu gust, no? Però bueno, vaig entrar en aquella època i amb molt de carinyo i amb molta voluntat, i vaig posar tot el meu cos per fer el més bé possible la feina. No tenia hores que si em quedaven a les 12 de la nit corrents per amunt per arribar primer, perquè sempre m'agradava arribar primer, pujar al cotxe i vinga. Vaig tenir una experiència molt bona, perquè és la cosa que em penso de la meva vida que m'ha agradat més, fer de bomber. Per una senzilla raó, perquè és fer el bé als altres i entregat. M'agraden més els focs grans que els petits. Anar a pagar una cunyeta, allò me passava bastant pel damunt, però quan anàvem a una fàbrica d'aquestes que s'ensenia fins a les teulades, allò disfrutava, apagant allò. O bé a la papelera, que és difícil el paper, que dalt a l'arriba me'n vaig fer fart d'anar. Aquí vaig continuar la feina del meu pare, que era escultor, ja molt conegut aquí a Reus i fora de Reus. I llavors vaig continuar fent escultura amb ell fins que me'n vaig anar a la mili. Dels 19 anys que vaig anar a la mili, llavors fent la mili, el meu pare l'any 52 va morir. Al morir ell, llavors jo ja, quan vaig acabar la mili, vaig vindre cap aquí, al taller, i ja em vaig trobar una miqueta que la clientela havia desaparegut. Llavors va haver feina de tornar a recuperar la clientela. Vaig tornar a recuperar, dient que continuava fent altans, restauracions, imatges, i vaig continuar bé. Aquí estem dins el taller, petit, que sempre ha sigut petit, però no per ser petit no s'han fet coses grosses, perquè hem fet altans de metres d'alçada, sempre a peces, no? Aquí s'han de cuidar aquestes escales. Als 19 vaig aprendre tot, de fer escultura, de daurar, policromar, restauració, pintar decorats de teatre, de escenografia, és dir, fixa't tu si en poc temps ho vaig aprendre. A què vol dir? Dels 13 als 19 és molt poc. Sant Andreu, pluja un neu. Aquest ara li ve el sant, el dia 30 és el seu sant, el patró de la selva del camp. La restauració és una cosa que m'ha agradat molt perquè veus que la peça aquella tan maca la deixes igual, però com a nova. I això val molt, perquè la restauració ja ve tot un conjunt de l'ofici d'escultor, perquè si un no sap tot el procés que es fa damunt de la fusta, tampoc te restaurarà bé una imatge. Aquest estava tot xafat i l'hem restaurat ara fa poc, a veure si ara l'ego el venen a buscar i el posen al lloc que li pertoca, perquè és molt maco, del segle passat, i una talla policromada que en tenen diverses i són una meravella. Són molt maques, molt. Faltaven dits, faltava tot. Això de la plaça del Prioral és ben veritat que és una luxe. Primera, al costat d'una església, passa molta gent. A més, no és tan sols això, sinó és que jo hi vaig néixer també. I allà on vaig néixer jo, vaig fer els 4 fills. I això, xiquet, val molts quartos, això. Perquè tens tants records, has passat tota la teva vida, ara que en tinc 72 anys ja, doncs escolta, on t'he d'anar? Me volien treure, que deien que volien fer un pas per anar al castell i deixar suelto, jo estava esgarrifat, i que el dia que treguin això em maten. Me moro, m'hi sento tan bé, doncs que és com, què et diré, com si estigués al paraís. En aquest racó s'hi veu de tot, perquè al veure l'església, el primer que veus són casaments, batejos, enterros,
comunions i després totes les festes que fan d'església. Aquest balconet s'hi posem tots i sempre surt a les revistes i d'allò perquè, clar, enfoquen qualsevol cosa, bom, si agafen d'allà baix sempre es veu aquest balconet i es veu la gent que hi ha dins que som nosaltres, la família. Aquest raconet, doncs, escolta, ja m'hi enterraran. Si m'enterraran, que si em venen de gent a enterrar, no? I sempre em venen a veure els xòfers i els funeraris. I dic, escolteu, no cal que vingueu, que jo quan me mori vindré a peu. I es posen a riure, com a anècdota.